Dijous 13 de juliol els donem la benvinguda a una nova edició de l'Ebre Notícies, este magazín informatiu en el qual volem posar-los a l'abast de tota la informació, no només de casa nostra, sinó també més d'àmbit general. Avui, per exemple, tornarem a parlar de com estan les negociacions o com estan totes les reunions que s'estan duent a terme per a la configuració, per al nomenament del futur president de la Generalitat de Catalunya. I en el dia d'avui també parlarem de medi ambient, d'estos guardons, les banderes blaves que ahir es van atorgar a diferents platges i ports de tota Catalunya, també d'aquí de les Terres de l'Ebre, i farem la contrapartida amb les platges que són punts negres de moment a tot el litoral català. També parlarem en clau de política local, del balanç del primer any a l'Ajuntament de Tortosa i d'altres qüestions de l'actualitat municipal a l'Ajuntament de la capital del Baix Ebre. Abans, però, com sempre, tenim l'entrevista. Avui parlarem amb el senyor Miquel Vidal, director de l'Institut Esportiu de Tortosa. Temps ja per a l'entrevista a l'Ebre al dia. Avui, com els dèiem, volem parlar d'ensenyament, volem parlar també d'esports i d'una nova proposta que s'ofereix aquí a la capital del Baix Ebre, a Tortosa, de cara al proper curs. Avui tenim als nostres platós el senyor Miquel Vidal, que és director de l'Institut Esportiu de Tortosa. Senyor Vidal, benvingut, moltes gràcies. Moltes gràcies i bon dia. Tortosa ampliarà a partir del mes de setembre l'oferta de cicles formatius de formació professional, en aquest cas amb tres formacions vinculades a l'esport. Se tracta d'un cicle formatiu de grau mitjà de guia en el medi natural i del temps de lleure, un cicle formatiu de grau superior de condicionament físic i un de grau mitjà i superior d'entrenador de futbol de nivells 1, 2 i 3. Abans que res, expliquem-nos en què consisteix cada un d'aquests estudis i quines són, d'alguna manera, les assignatures o les proves que es fan en cada un d'ells. Sí, nosaltres tenim el que és el tècnic de grau mitjà, que és el medi natural i el temps de lleure. És un tipus d'ensenyança que dona sortida en aquella gent que ha acabat el quart de l'ESO i realment els agrada molt el que és el tema de l'esport i que realment ells busquen i desitgen formar-se professionalment en aquest tipus d'àmbit. Aquí hi ha una mica de tot, no? Perquè fer esport és molt, molt genèric, molt global. Suposo que els van fent diferents tipus de pràctiques o d'esports, no? Sí, en el que és el tema del grau mitjà, amb el temps de lleure i medi natural, el que fem és que treballes amb aquest el que és el tema de barranquisme, tema d'escalada, tema d'activitats aquàtiques, bicicleta. És una mica el que és el tema de poder ser una miqueta de monitor de baixa i mitja muntanya, poder fer tema d'itineraris de rutes. És un estudi que realment és molt complet a l'hora de, sobretot enfocat al territori en el que ens trobem, no? Que tens el delta de l'Ebre, els parcs naturals del port. Són aquest tipus d'ensenyança que donen aquest tipus de sortida per poder treballar i ser professional amb el tema. Este diem que és el de condicionament físic, un grau superior. Després tenen també un grau mitjà de guia al medi natural i temps de lleure. Sí, aquest és el que estem comentant, que era el tema de muntanya, i llavors està el tema superior, que és el de condicionament físic, que la veritat que és una cosa molt innovadora al territori, perquè actualment no s'imparteix cap cicle formatiu en grau superior al territori de condicionament físic. Aquest condicionament físic està molt enfocat a el que és el tema de monitor de sala. Un monitor de sala que realment a dia d'avui està bastant demandat, no? El que és el tema com a professionals, perquè al final aquí en el que et professionalitzes és entrenador personal de gimnàs, en tema de màquines, monitor de yoga, de pilates, body pump, de spinning, aquagym. I a dia d'avui és molt important, no? Perquè la societat sí que ens estem convertint i estem agarrant una miqueta de coneixements de la importància que és fer esport per a la salut. I, ostres, si tu tens aquesta il·lusió de poder transmetre el que és la salut, el que és l'esport, i damunt formar-te, a més, com a professional amb el tema,
penso que és una meravella de cicle a l'hora d'estudiar. I després no sé si dir la perla, no?, de la corona, que és el cicle és mitjà i superior, en aquest cas, de futbol, no? Nivells 1, 2 i 3. Sí, és el tema de tècnics esportius amb entrenador de futbol, que tenim el primer i segon nivell, que equivaldria al que és un grau mitjà, i llavors tindríem el tercer nivell, que equivaldria al grau superior. Uh-huh. És interessant perquè actualment, per a poder tu ser entrenador de futbol, si no tens la llicència, no pots impartir com a entrenador de futbol. Llavors, en molts de clubs sí que és veritat que ens trobem en la carència de que necessitem gent titulada per a poder fer front a una temporada de futbol que, pues, que venen a durar des de mitjans d'agost fins finals de maig o mitjans de juny i que falta gent, perquè realment anteriorment jo he estat de coordinador amb el tema de l'Amposta, he estat de director esportiu amb l'Ebre Escola, coordinador general amb la Unió Esportiva Tortosa Ebre, i és veritat que a l'hora de contractar entrenadors ens és difícil moltes vegades poder trobar aquelles persones que estiguin capacitades i a més tinguin la llicència per poder impartir aquest tipus d'ensenyança a la vegada. I el fet de que siguin nivells 1, 2 i 3, això què significa? Bueno, al final el tema de nivell 1 és que pots entrenar el que és el tema del futbol base, amb el nivell 2 doncs, hi ha unes categories més superiors en tema nacionals, en tema de futbol base, fins primera catalana, i llavors estava el que seria el tercer nivell que donaria peu a poder entrenar fins a primera divisió, a altura nacional. Mm. I a més en un moment en què, per exemple, el futbol femení està totalment en auge, s'estan creant molts de pobles, estan creant els seus propis equips de futbol femení, cosa que ens congratula, i que per tant hi haurà més demanda d'entrenadors, entrenadores, no? Sí, la veritat és que és una cosa molt positiva, l'altura de territori, no? I que al final que el futbol femení comenci a ficar-se un nom important a l'altura de territori nacional, perquè sí que és veritat que nosaltres, per exemple, quan he estat de coordinador, sí que teníem moltes xiquetes que jugaven nosaltres, però no acabaven de tindre aquest grup de fèmines per poder completar el que era un equip, i ens tocava pues, el que era dividir, no?, o fer los mixtos en masculins i femenins, però que, ostres, està molt bé de dir que l'àmbit femení se volca d'aquestes maneres com s'està volcant al món del futbol, perquè al final penso que havia de passar. I està passant, i a més amb una sorprenent bona acceptació per part del públic, per part de les jugadores, per part de tothom, no? Aquestes formacions que els estem comentant les impartirà l'Institut Esportiu Tortosa, un centre de formació privat de nova creació i que compta amb l'acreditació del Departament d'Educació de la Generalitat. Expliquem-nos on estan situats i quan començaran les classes. Sí, mira, nosaltres comencem que les classes començarien el 16 de setembre fins finals de maig, curs acadèmic. El tema del cicle de grau mitjà com el de superior serà de dilluns a divendres, de 8:30 del matí a 2:30 del migdia. Mm. I estem ubicats, personalment, i penso que és una de les zones idíl·liques d'altura i territori, que és el mateix estadi municipal Josep Otero de Tortosa, on allí tens totes les facilitats del món que per poder impartir aquest tipus d'ensenyança. Per supost, donar les gràcies a lo que és l'Ajuntament de Tortosa, que ens ha pogut facilitar aquest tipus de convenis per poder impartir-ho. Val a dir, i vull remarcar-ho, que és formació totalment reglada, està acreditada, diem, amb les titulacions que dona el Departament d'Educació de la Generalitat. Sí, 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 al final estem reconeguts pel Departament d'Ensenyament i llavors, bueno, és una titulació acreditativa que si començarà un mitjà et podrà donar a sortir a un superior i d'un superior t'acredita a poder sortir directament a cicles universitaris. Feia falta això aquí a les Terres de l'Ebre perquè, no ens enganyem, sí que hi ha un centre, en aquest cas públic, que és el Centre de Tecnificació d'Amposta, però, i vostè mateix és un exemple, molta gent del territori que ha volgut estudiar qualsevol d'aquestes formacions ha hagut de marxar fora de les Terres de l'Ebre. Sí, al final això ve d'una idea de que ja feia temps que l'estem madurant, perquè juntament amb el meu germà, jo vam ser persones implicades que quan vam voler cursar el que era el tema del superior d'esports, al Torà i Territori de Terres de l'Ebre, no teníem plaça. Llavors doncs, jo vaig tenir que marxar a Teruel, el meu germà va tenir que marxar a Lleida, i mostrem que durant uns dos anys, que també he estat de coordinador de futbol, que agarrava la coordinació des de Patufets, que és des de Parvulari, fins a juvenils, que és primer any de carrera, te trobaves amb molt de jugador dins de l'entitat que, ostres, que no, ells volien fer el que és un cicle esportiu perquè és la seva essència, l'esport, i es quedaven que no tenien plaça, no hi havia suficient oferta per tanta demanda. I llavors, doncs, pensant en àmbit territorial,
És una cosa molt positiva i van dir, ho hem de tirar abans, sí o sí. Al final és donar una sortida més a altura de territori, a altura de jovent, de dir, no us preocupeu, si voleu tenir aquesta sortida estudiantil, la tindreu i l'oferirem. Mm. I llavors doncs, vam començar a parlar amb empreses per fer convenis, bueno, totes les regulacions que necessita per poder fer aquest tipus d'ensenyança, vam poder-ho tirar avant i a dia d'avui és una realitat de que a Tortosa finalment podem tenir un institut esportiu a Tortosa que es dedica a la formació professional en esports. Si alguna persona de les que ens està veient ara mateix siguin joves que vulguin tindre una d'aquestes sortides professionals, siguin pares, mares, iaios, en fi, li pregunto, cal algun requisit per a inscriure's, per a fer la inscripció? S'ha de superar alguna prova física? És a dir, una vegada ens hem interessat, com podem entrar? Val, al moment que estan interessats ens poden enviar un correu electrònic a institutesportiutortosa@gmail.com o a lins.esportiu/tortosa a l'Instagram. La web estem en ello, vull dir, serà qüestió d'una o dues setmanes que la poguéssim tindre habilitada i llavors ells poden contactar amb nosaltres, jo contacto amb les famílies o al telèfon 662-06-3029 que també poden contactar directament i se'ls explicarà com funciona el tema de la matriculació. Tema de proves físiques, com em dius, en tema de grau mitjà de medi natural al temps de lleure, simplement és tenir l'ESO, amb la titulació de l'ESO ja tens acreditació i accés al grau mitjà. En tema de superior, haver superat el que és el grau mitjà o tenir el batxillerat. I en tema de tècnic de futbol, sí que és veritat que s'han de passar unes proves físiques, que és amb el tema del nivell 1. És a dir, tu quan comences a fer el nivell 1, 2 i 3 d'entrenament de futbol, per a començar aquest tipus de curs has de passar unes proves físiques, que són molt assequibles, es poden passar, si estàs mitjanament bé físicament. I llavors, aquestes proves físiques se solen fer entre finals de setembre i principis d'octubre, que és quan se fan les proves. És molt possible que les tinguéssim aquí a Tortosa per poder-les impartir aquests exàmens pràctics a l'estadi municipal del Josep Otero. I una vegada passades aquestes proves ja arrencaríem el que és amb el cicle formatiu de tècnic 1, continuaríem amb el tècnic 2 i llavors, si tinguéssim demanda, arrencaríem amb el tècnic 3. Pot repetir el correu i el telèfon? Sí, el que és el correu és institutesportiutortosa@gmail.com i el número de telèfon és el 662-06-3029. Mm-hmm. Segurament que també molta gent que ens està veient que pot estar convençuda, no?, de començar per este, o d'iniciar este camí, segurament els pares, les mares se preguntaran i després què? Quines són les sortides professionals que cada un d'estos graus mos pot donar? Molt bé, bona pregunta. Llavors, quan tu... Mira, nosaltres amb el tècnic de grau mitjà, de medi natural i temps de lleure, nosaltres tenim diversos convenis amb diferents empreses del territori on ells podran anar a fer les pràctiques professionals. Te'n puc comentar alguna d'elles, com ara seria Les Roques, que és l'empresa que està a Arnes, que s'encarrega molt amb el tema del barranquisme, tema de l'escalada, activitats aquàtiques. Després tens el tema de l'equitació, que és una de les assignatures bastant importants dins del cicle. Ho fem mitjançant Equitor, que penso que també és una empresa molt contrastada a l'altura de territori en tema d'hípica. Llavors tenim Genco, que el Genco és un gimnàs crossfit que està a l'altura d'Amposta, que és relativament nou i la veritat que està funcionant molt bé, amb el qual en Pau Rovira tenim molta amistat personal i ens obre les portes a que tot aquest tipus d'estudiant tingui la possibilitat de a més a més de fer pràctiques, poder finalment estar contractat per part d'ells, entre altres empreses del territori en les quals estem treballant. Però també veiem que ho tenen tot com a molt, ja molt lligat, com no pot ser d'altra manera. Abans comentàvem aquestes tres ofertes formatives, recordem, un grau mitjà de guia en el medi natural i temps de lleure, un cicle formatiu de grau superior de condicionament físic i un de grau mitjà i superior d'entrenador de futbol. En funció de l'acceptació i, per tant, de la demanda que tinguin aquests cursos, que suposem que serà molta, vostès ja es plantegen de cara a propers cursos acadèmics i fins i tot ampliar l'oferta? Sí, nosaltres no estem tancats a res, però sí que hem de ser realistes. Nosaltres comencem amb aquest tipus de cicles, que és el grau mitjà superior i els tècnics en futbol, i el que volem és assentar el que és el projecte, fer-nos un nom a altura i territori i provincial, i al final el que volem fer nosaltres ser uns professionals amb el sector, que ho som i ho serem, i ho podrem
demostrar, no? Perquè al final tota la gent que tenim implicada amb el tema de professorat són gent molt professional dintre del territori. Te podria dir, pues, està Guillermo Camarero, que és una persona que està treballant amb EUSES també com a professor universitari, està Jordi Martín, que també està en tema d'EUSES, tens a Javi Veranull, que també està molt amb el tema d'ensenyança esportiva, tenim col·laboracions com podria ser Mario Javaloyes, que també està molt contrastat a l'altura del territori en tema d'àmbit esportiu. Finalment, el que estem fent és crear aquesta família i aquesta comunitat que som tots molt esportistes i que tenim molta mà a l'hora de tractar amb aquest tipus d'edats i d'ensenyances. Professors, pels noms que vostè està dient, de solvència contrastada, com, sí, com se sol dir, només una pregunta final. Per cada un d'aquests estudis, de cada un, quina és la durada per cada un dels cursos i quantes places hi ha disponibles i no sé quan, a partir de quan se pot fer ja la preinscripció? Sí, el que és el tema de la inscripció, estem en matrícula oberta. Nosaltres tenim una habilitació que són per a 30 alumnes, per al primer any de grau mitjà i 30 alumnes per al primer any de grau superior. Nosaltres estem oberts al territori i una vegada nosaltres completéssim les primeres 30 places, tancarem llista. I sí que és veritat que no necessitem una nota de tall per accedir, sinó que és en dret d'admissió. Això implica que les primeres persones que tirin avant amb el tema de la matrícula tindrà la plaça reservada per al proper curs acadèmic 24-25 i que la durada d'aquests cursos són dos cursos acadèmics per a cada un d'aquests cicles i la durada és de setembre fins a finals de maig, principis de juny. Per tant, és de suposar que si omplin la matrícula en aquests 30 alumnes matriculats, el segon curs continuaran aquests 30 i entraran 30 de nous i ja començarem a roda, no? Així és. Que tingui molta sort, senyor Miquel Vidal, director de l'Institut Esportiu de Tortosa, una nova oferta formativa aquí al nostre territori encaminada als nois i noies que vulguin formar-se en qualsevol d'aquestes tres especialitats que hem presentat al llarg del dia. Que tinguin molta sort i molts d'encerts. Moltes gràcies. I a tots vostès recordar-los que ara fem una aturada publicitària en finalitzar, continuem ja amb l'actualitat i amb la tertúlia aquí a l'Ebre al dia. Encetem ja la segona part de l'Ebre al dia, la part en què repassem l'actualitat de la jornada, tant de casa nostra com també d'àmbit general, i ho fem amb gent amb criteri. Avui tenim els nostres patrons dintre de l'espai de tertúlia, el senyor Josep Lluís Villa, periodista. Aquí saludem, senyor Villa, benvingut, moltes gràcies. A tu. I el senyor Álvaro Arasa, geòleg. Senyor Arasa, ben tornat, moltes gràcies. A vosaltres, molt bé. I com sempre, ja sabem que avui no és el nostre company Dani Camacho, per tant farem ràpidament el repàs al que ara mateix estan dient els diferents mitjans, començant com sempre pels mitjans digitals. Veiem a l'Ebre Digital, intensifiquen la lluita contra el caragol Manzana al Delta de l'Ebre per frenar l'expansió durant esta campanya. I també una notícia que els donarem ahir, els dos autors del robatori gravat en vídeo a Amposta, ahir els oferíem les imatges, han estat identificats i són veïns del barri de Camp Clar de Tarragona. També destaquen a l'Ebre Digital que Jordi Jordan replica Junts per Tortosa sobre el nou hospital. S'haurien d'amagar davall d'una pedra en lloc de demanar que accelerin el tràmit i que facin crítica. Anem a veure què ens comenten també al digital d'Imagina Ràdio, un titular molt similar al que veiem a l'Ebre Digital. Intensifiquen la lluita contra el caragol Manzana al Delta de l'Ebre per frenar l'expansió durant esta campanya. I també destaquen a Imagina que es convoquen talls a la Nacional 340 en contra de la planta de biogàs de Camarles, uns talls que estarien, en aquest cas, previstos per al dissabte. I anem ja a repassar el quiosc, a repassar les portades. A La Vanguardia llegim que Sánchez es proposa de restar al Consell General del Poder Judicial la facultat de nomenar magistrats. I també destaquen que la Fiscalia calcula que són 456 persones
que es podrien beneficiar per la llei de l'amnistia publicada, com saben, esta setmana al BOE. El periòdico de Catalunya, Sonar, far de la indústria digital i en clau política destaquen que dirigents territorials del Partit Popular, en aquest cas del Partit Popular de Catalunya, animen a Feijó a pactar el Consell General del Poder Judicial amb el PSOE. I també destaca el periòdico que el govern prorroga la rebaixa de l'IVA dels aliments pels preus encara molt alts. I finalment veiem també que ens destaquen el diari El País, a la premsa d'àmbit estatal, la dreta francesa destitueix el seu líder per buscar una aliança amb els ultres. I també una fotografia, en aquest cas la fotografia de portada, és per al president Macron, però també en clau estatal, al País llegim que Pedro Sánchez treurà poder al Consell General del Poder Judicial si el Partit Popular manté el bloqueig fins a finals d'aquest mes. No sé si de les portades que acabem de veure, tant Josep Lluís Villa com Álvaro Arasa, voleu comentar alguna cosa. Álvaro. Bueno, jo crec que en el tema hi ha un col·lectiu de jutges pues, que està tenint una actitud una mica fora, més enllà de la ratlla roja, penso jo, en quant a les decisions que pren el Parlament, per dir-ho d'alguna manera. No? I l'altra és que, bueno, jo no sé el que ha passat a França, penso que d'alguna manera ens ensenyen ja el peu del llop, no? Vull dir, estar aquí i això pot acabar legislant perfectament els propers anys i en aquestes properes eleccions, no? L'extrema dreta. De totes maneres, el de França, pel que ara veiem el titular i hem seguit també a través d'altres mitjans, el que ha passat és que el líder del partit de dretes de França ha dit jo vull pactar en l'extrema dreta. Sí, sí, l'equivalent al PP, el que està fent Feijó amb Vox. I el mateix partit ha dit, pues, xiquet, coll tallat. Cap a fora, cap a fora. Sí, és que la dreta tradicional o conservadora s'equivoca quan accepta les propostes de l'extrema dreta, perquè d'alguna manera el que està fent és fer-la més gran a l'extrema dreta. Llavors, el que s'ha de fer és tindre molt clar què és el que volen i enfrontar-se directament perquè la gent sàpiga diferenciar. Una extrema dreta que, bueno, tota la setmana n'estem parlant, està de pujada a molts de llocs, a Alemanya, a França. També aquí veiem partits com Se acabó la fiesta, un senyor que no té programa electoral. Allò és el clàric, més que dreta. En lloc de Se acabó la fiesta... 3 eurodiputats, eh? Jo crec que després, en lloc de Se acabó la fiesta, s'ha acabat la festa, haurien de dir tot cremat, ho cremem tot, ho cremem tot, perquè és una mica... No hi ha cap programa detrás d'aquest senyor, té molta verborrea, i el gran problema és que hi ha moltíssima joventut que li ha seguit la corda i li ha donat el vot, no? I això és el que realment pot ser preocupant en un futur immediat, no? També va sortir fa temps este Gil i Gil, i també va sortir Ruiz Mateos. Vull dir, estos accidents a la política sempre passen. I Ciutadans també van sortir i ara ja s'han anat. Però estos tenien un suport més important. El que s'hauria de veure que hi ha... El que s'hauria de veure és que hi ha al darrere d'aquestes plataformes, perquè tothom menja d'algo, no? Jo crec que hi ha interessos i empreses que estan donant suport a aquest tipus d'iniciatives. No obstant això, val a dir, 3 eurodiputats, que són els mateixos que Sumar, que són els mateixos que els comuns, que Podemos, perdona. Per tant, poca broma, eh? Sí, sí, sí. I que si ajuntes els 3 de Se acabó la fiesta amb els 3 de Vox, són 6. Sí. Per tant... No, que és així mateix. És un suport... S'ha de sumar, diguem-hi, els que estan aquí i els que estan aquí. Vull dir, i llavors aquesta gent se pot coordinar i pot funcionar. I mentrestant, a Catalunya estem esperant què passa després de la Constitució de la Mesa i del president del Parlament i si finalment hi haurà pacte, no hi haurà pacte, si tindrem president de la Generalitat. El nou president del Parlament, Josep Rull, començarà la ronda de contactes amb els grups parlamentaris per explorar si algun candidat vol optar a la presidència de la Generalitat el proper dimarts. Així ho ha comunicat ell mateix a la mesa del Parlament, que ha fet la seva primera reunió després de constituir-se. Dimarts, Rull té previst trobar-se per separat i amb l'ordre encara per definir amb el Partit Popular, amb Vox, amb els Comuns, amb la CUP i amb Aliança Catalana. I el dimecres se reunirà amb el PSC, amb Junts i amb Esquerra Republicana. El mateix dimecres al vespre
després d'haver escoltat a tots els grups, comunicarà si convoca algun debat d'investidura i per a quin presidenciable. Per cert, que també hem sabut en les últimes hores que Junts aposta per la continuïtat en el seu grup del Parlament de la nova legislatura. Segons que han informat fons del partit, Albert Batet repetirà com a president del grup parlamentari de 35 diputats, un càrrec que ocupa des del 2018, i per la seva banda, la diputada jesusenca Mònica Sales continuarà sent la portaveu parlamentària com va ser-ho durant la passada legislatura. Tot el que sabem, Álvaro Arasa, Josep Lluís Villar, a hores d'ara, és que el dimarts vinent el president del Parlament començarà a escoltar les propostes de qui es vol propugnar. En principi han de ser Carles Puigdemont i Salvador Illa, o Salvador Illa i Carles Puigdemont, i a partir d'aquí decidir a qui li encarrega la investidura del president de la Generalitat. A hores d'ara, com ho veieu, vosaltres? Bueno, pues ho veiem encara que no ha acabat de configurar el possible president, no? El Partit Socialista ne té moltíssimes ganes. Ara es veu com una mena de figura a nivell de Barcelona en el pacte, no?, de Collboni i Esquerra Republicana. No sé si això és un senyal de dir-nos una mica aquell plantejament que un dia vas plantejar tu de primer donaré el vot a Junts i després el donaré al Partit Socialista. Bueno, veurem a veure si el concepte Esquerra és efectiu o no. Este serà un tema, perquè després, clar, el problema està en tot el que és el procés independentista, no? Vull dir, els vots es veu com han baixat, més de 130.000 Junts, vull dir, clar, totes aquestes coses vol dir que hi ha com una certa passivitat, no? Llavors, ho haurem de veure. I damunt la incògnita, Josep Lluís, la incògnita de que si se propugna o es postula que sigui Carles Puigdemont el que es presenta a la investidura, és possible que acabi detingut, a hores d'ara, perquè tots els fiscals i tots els... estan dient que a la que es presenta aquí l'ordre de detenció està en marxa. És una pallassada. A veure, jo el que demano és que, com a mínim, tinguéssim president i acabéssim del cicle etern d'eleccions continuades. Necessitem estabilitat, necessitem que el país... anéssim responent a totes les necessitats que tenim i que, bueno, tampoc canviaran molt les coses en unes noves eleccions. En tot cas, el dubte començarà a esvair-se a partir de la setmana vinent, dimecres, dimarts, dimecres, comença la ronda de contactes del president del Parlament, i a partir d'aquí sabrem a qui li dona l'encàrrec de postular-se com a possible president de la Generalitat. Ens cal esperar encara uns quants dies, una setmana, si no més temps. Ara, si els sembla, deixem la política i parlem de medi ambient. La consellera de Territori, Esther Capella, ha lliurat les banderes blaves corresponents a l'any 2024 a 118 platges i ports catalans. Este guardó reconeix internacionalment la seva qualitat i els serveis. Pel que fa a les platges, 8 corresponen a les Terres de l'Ebre, i quan als ports n'hi ha 7 a la zona de Tarragona-Terres de l'Ebre. El distintiu ha estat atorgat pel Jurat Internacional Bandera Blava 2023 de la Fundació Internacional per a l'Educació Ambiental. Avui és un dia d'aquests macos, dels que ens agrada participar, en els que ens agradem moltíssim com a país, perquè és també la capacitat de fer front als reptes de l'emergència climàtica, també amb valorar el que tenim, no? Protegir allò que ens és nostre, el nostre litoral, i en definitiva també la garantia d'atendre les necessitats dels ciutadans i ciutadanes del país. Això és una mica la conclusió, i el colofó és el reconeixement en aquestes 95 banderes blaves, i és el reconeixement al treball de moltíssima gent i també del conjunt de la ciutadania, que hem après també a anar de la mà de les administracions per valorar també les nostres platges, el nostre litoral, els nostres ports. Aquesta és la part positiva de l'acte que es va celebrar ahir, concretament pel que fa a casa nostra. 8 platges tenen aquesta bandera blava, per cert, n'hi ha alguna menys que en altres ocasions, també això caldria analitzar-ho, però en tot cas, quan anem a les platges aquí de les Terres de l'Ebre, veiem que on neix la bandera blava, senyor Villa, és signe, és senyal que són unes platges que tenen uns serveis, que tenen una qualitat i, per tant,
podem estar amb totes les garanties. Sí, bueno, està molt bé que tinguéssim, llàstima que tinguéssim una menys, però bueno, tampoc estem en unes xifres dolentes. Utilitzes el... Ho mires, Álvaro, si té bandera blava quan vas a la platja? No. De fet, no vaig a l'estiu, no vaig a les platges, perquè fot un sol que va a les pedres i més aviat m'amago, no? I jo el que sí que he fet ha sigut en algun moment... Mira, l'estiu passat, me sembla que va ser, que feia anys que no anava jo a l'estiu al Trabucador, perquè ja et dic, no vaig a l'estiu a les platges, i em trobo allí, en el xiringuito aquell que tenim allí, la passarel·la aquella, bueno, la tarima aquella gran, un bar servint Coca-Coles i bueno, coses de refrescos, al costat un xiringuito que venia toalles, espardenyes i sandàlies i coses d'aquest tipus. I jo crec que en la sensibilitat que té, o en la que està, no? En la precarietat en la que està el Trabucador, jo crec que aquells xiringuitos no s'haurien d'autoritzar. Perquè, en tot cas, que se n'anessin més al nord de la carretera de la Vergonya, no? Una miqueta més al nord de la carretera de la Vergonya, allí ja no estarien damunt del Trabucador i que la gent pues, vagi allà si vol consumir o vol tindre un servei, no? Però a la zona esta jo crec que no hauria d'estar. Vaig estar parlant en territori, van passar en medi ambient en territori, bueno, passegen com volen i tota la història. Però entres al web, a la web de les platges, i sensiblement la ubicació on està el xiringuito este no surt. Està a la part, diguem-ne, dalt de la carretera de la Vergonya, no? És a dir, enganyen visualment a la gent, però la realitat és una altra, no? Vull dir que llavors, molta protecció del Delta, molta de les històries, però continuem donant permisos per a fer 4 duros i generar diners, i aquí entren els ajuntaments, entra la Generalitat i entra l'Estat, també, perquè també rep diners, no? Vull dir, llavors aquí, entre tots els la mataron, i ella sola se murió. Segurament que d'aspectes negatius n'hi deuen llaure, també n'hi ha per tota la costa catalana, perquè de fet Ecologistes en Acció ha alertat de 6 punts negres a la costa catalana per contaminació i per mala gestió del litoral. Se tracta de la platja de la Pineda i de la Sabinosa, a Tarragona, de la costa del Maresme, i de la platja de les Tres Xemeneies de Sant Adrià del Besòs, com també la platja de la Farella, de Llançà, de Mar, també diversos punts de la Costa Brava. Localitzacions que reben una bandera negra per part dels Ecologistes de les 48 detectades a tot el litoral espanyol. L'informe Banderes Negres Ecologistes en Acció denuncia l'impacte ambiental que generen els 5 ports esportius i els 18 espigons al Maresme, la costa més artificial de tot Espanya. Això mentre Sant Adrià del Besòs s'adverteix dels perills d'urbanitzar amb hotels i habitatges, com està previst, un dels pocs racons verges del litoral barceloní, com és la platja de les Tres Xemeneies. A la província de Tarragona, els ecologistes adverteixen per segon any consecutiu de l'impacte ambiental que implicarà la construcció d'un carril bici de 6 metres d'ample a la Sabinosa. Denuncien també la contaminació per microplàstics a tot el litoral de la Costa Daurada, en especial a la platja de la Pineda, a causa de la petroquímica de Tarragona. Cristóbal López és portaveu d'Ecologistes en Acció. I això acaba havent tota una costa en Tarragona, que en les playas hi ha quasi més plàstics que arena. Què passa? Que la població ja s'ha acostumbrat a convivir amb aquests plàstics. Però hi ha un grave dany a l'ecosistema. A la Costa Brava, l'informe conclou que les embarcacions privades erosionen la biodiversitat marina per falta de control, mentre a Llançà s'alerta de l'impacte del projecte de construcció d'habitatges al Pinar de la Farella. Hem vist les dues cares, les banderes blaves i les banderes negres. Enguany de bandera negra, al litoral de l'Ebre no en tenim cap, però això no vol dir que no ens preocupi la degradació, que sí que en molts de punts s'està duent a terme, com acabem de veure a les imatges, Álvaro. Sí, bueno, no és que li tragui la raó a aquest senyor, vull dir, perquè, clar, l'impacte, diguem-hi, ecològic que produeix és molt important, no? Vull dir, llavors, jo recordo, per exemple, quan era més jove, que la gent va sortir tot el tema d'allà al Trabucador, d'anar a buscar catxels i tota la cosa aquella, però no vam anar a buscar catxels 4 persones, vam anar centenars de persones. I no busca 4 catxels. No, catxels, grumols, canyuts, tot el que hi havia i més. I vam generar un punt negre. És a dir, vam matar de tal manera tota la fauna que es va produir un fang negre que després s'ha recobert per arena nova i tota la cosa, degut als sobrepassaments del Trabucador i tot això.
però se va matar tota la fauna i tota la colla. Avui ja tornem a tindre espirífers, cucs en un plomall molt maco i tota la història aquesta. I, bueno, i evidentment ja les tallarines estan a mar oberta. Però bueno, és un tema que bueno, és allò de... Allà va que trona tot, a l'estiu hem d'ocupar-ho tot, hem de revitalitzar les platges perquè una sombrilla és un restaurant, és una pernoctació, és una d'allò, i clar, és un créixer, i jo crec que en aquest nivell hauríem de mantindre un percentatge de població, o bé de créixer inclús alguna de les situacions. Sí. Tot i que a l'Ebre no estem tampoc tan massificats com a altres punts. No, afortunadament. Uh-huh. Els pèl·lets potser ara criticaven, no? Els pèl·lets han trobat a platges de Tarragona, però també he de dir que fa un temps se va advertir que se n'havien, és normal, les corrents van i venen, uh-huh. I per tant també se'n van trobar a la costa del Delta de l'Ebre. Sí, sí. Exacte. Uh-huh. El que passa és que quan estàs a la platja no ho distingueixes, no... És el que deia el d'Ecologistes en Acció, que al final t'acostumes a conviure en la mateixa contaminació, no? Sí, sí, bueno. Este és el món que estem fent i el que deixem als fills. I esperem que més no sigui, com sol dir la dita. Que no es complica més, sí. Continuem avançant, anem ara a la política local, política municipal, i ens centrem en Tortosa. Ara ja saben que fa pràcticament un any que es van constituir els nous ajuntaments i per aquest motiu l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha fet balanç del seu primer any al capdavant de l'Ajuntament. Ha destacat que la ciutat ha fet un pas endavant en diversos elements, com ara l'impuls de projectes socials amb les dues noves llars d'infants públiques, però també el manteniment dels equipaments i l'impuls del patrimoni amb el nou circuit verd de les muralles o els projectes per rehabilitar el balneari d'Emporcà o el fortí de Bonete. A la vegada ha posat l'accent en la tramitació que s'està duent a terme a l'Ajuntament per regularitzar els terrenys que han d'acollir el nou hospital de les Terres de l'Ebre. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha fet balanç del primer any de l'actual equip de govern. Jordan ha fet una valoració positiva dels primers 12 mesos al capdavant de l'Ajuntament i ha destacat que la relació és bona entre els socis de govern. Ha destacat també que la ciutat ha fet avenços importants en convivència, transició energètica, via pública o serveis socials. En aquest sentit, ha destacat que les dues noves llars d'infants municipals comptaran amb una subvenció de 370.000 euros de la Diputació de Tarragona, que se suma al 1,5 milió de fons europeus, i això farà que la despesa per l'Ajuntament sigui pràcticament zero. El que volem és donar una sortida a totes les famílies que tenen de 0 a 3 anys xiquets i xiquetes a la nostra ciutat i, per tant, normalitzar, no?, esta educació infantil gratuïta en aquells cursos que ja ho és i també pública per a aquells que ho sol·liciten. A la vegada, Jordan també ha destacat que hi havia equipaments en mal estat i s'ha hagut de fer una tasca de manteniment important en espais com ara el Museu de Tortosa, la Biblioteca, l'Auditori Felip Pedrell o el Mercat Municipal. A la vegada també ha posat l'accent en l'aposta per posar en valor el patrimoni històric de la ciutat amb el projecte de rehabilitació del balneari de Porcà, el redisseny del Col·legi dels Josepets i també la rehabilitació del fortí de Bonete, que complementaria el circuit verd de muralles. És la rehabilitació integral d'esta fortificació, la seva consolidació estructural. Recordo que aquesta era una de les demandes més importants dels amics dels castells i del nucli antic, perquè és un fortí que no s'ha actuat jo crec que va quedar en desús, i per tant estem parlant aquí d'un projecte de 328.000 euros. A la vegada, Jordan també ha destacat que els terrenys per construir el nou hospital no són aptes i que l'Ajuntament està fent tots els tràmits per poder requalificar els terrenys i que puguin acollir el nou centre sanitari. L'Ajuntament treballa per modificar els usos del terreny al POUM i també està a l'espera de que la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre resolgui si Tortosa es pot acollir al règim especial urbanístic. Jordan ja ha avançat que, tot i que el termini normatiu era de 3 mesos, des de l'Ajuntament no tenen encara cap resolució. Estem a l'espera que la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre ens doni aquesta resposta, que a la vegada l'ha de donar a través també de l'ACHE i de l'ACA, i per tant vam fer este tràmit. I paral·lelament, com també sabeu que vam explicar, i a més ho vaig dir a l'últim ple en una pregunta que se mos va fer per part de l'oposició, d'aquells que van comprar els terrenys enganyant a tota la ciutadania i que ara volen donar lliçons, estem treballant en la modificació del POUM,
d'aquell àmbit, una modificació que no és gens senzilla, perquè s'ha de canviar d'ús per a que sigui també viable, no?, que hi hagi allí un equipament sanitari. Jordan també ha destacat que l'Ajuntament ha avançat en l'elaboració de pressupostos participatius, el projecte Cuidem, i que Tortosa ha estat una de les 20 ciutats de Catalunya seleccionades al programa Barris en Futur. Ja de la constitució dels ajuntaments, tots els municipis pràcticament estan fent valoració d'aquests primers 365 dies del nou mandat. Senyor Villa, fa ara un any estàvem tots pendents de quins pactes hi haurien a Tortosa, si la llista més votada, que era la de Junts per Tortosa, acabaria governant, o si es faria un pacte com al final va passar. Un any ja, eh? Com passa el temps? Passa molt, dins meu amic. Sí, sí. Trobo que encara és massa aviat per a valorar quina ha estat la gestió de govern, però bueno, ha passat un any i algunes coses s'han vist. També s'han deixat de veure altres. Per exemple, jo noto a faltar, a Tortosa hi havia molt més dinamisme cultural o social en l'anterior etapa. Cada dia a la plaça de l'Ajuntament, cada cap de setmana a la plaça de l'Ajuntament hi havia algun acte, i això me va fer reflexionar de dir, bueno, tradicionalment sempre s'ha dit que els tortosins són molt avorrits, però bueno, són molt avorrits perquè no tenen on anar. Si els hi poses actes i tal, la plaça s'omplia i hi havia animació, no? Vull dir que d'alguna manera noto a faltar això, també noto que algunes coses s'han fet bé, òbviament, com l'ampliació de l'auditori. Hauria de tombar-se i fer-se de nou, però bueno, dins del mal. Sí, perquè no he vist auditori més mal fet i més mal dissenyat que aquest, eh? Sí. És una cosa... Jo, en lo global, no m'hi poso, però sí que m'hi poso en lo tema de la distribució de l'aforo, diguem, les cadires, no? Està fet a tot el contrari de com hauria de ser, no? En lloc de tindre una paràbola, té una contraparàbola, no? Però és que, a més, van fer un fosso per a músics que no cabia ni en una guitarra un músic, perquè era un fosso tan estret que havien d'entrar de perfil i només podien tocar la flauta. La van anul·lar, que són les primeres fileres, no? Després, l'acústica és horrenda. Des de dalt a l'amfiteatre, segons on t'estigues, no veus l'escenari. O sigui, t'has de ficar un coixí baix. És una cosa que dius, bueno, com han pogut dissenyar un auditori? Has de medir metro 90. Has de medir metro 90. Bueno, Álvaro, ho deu veure bé. Sí, sí, sí. Bueno, jo faig només 85. No, a veure, jo crec que... A veure, ja no puc analitzar-ho tot, perquè és evident que tampoc no estic pendent, no? Però el que sí que felicito és aquesta nova proposta de dinamitzar les muralles, no? Ah, sí. Jo vaig participar en el projecte de les muralles a través del que va coordinar un arquitecte txeca, una tal Vera, no dic el cognom perquè no em surt mai, és un nom raro. La txeca. Sí, i llavors vam fer tota una proposta que després se van mig enfadar en el govern de Beal i tota la cosa aquesta, i ara s'ha fet aquesta proposta de fer tot un recorregut i coses d'aquest tipus. I a partir d'aquí penso que ens hem de felicitar per si ja volem començar a dinamitzar el que serien les muralles, que és un patrimoni que val la pena perquè moltíssima gent vindria a veure'l, i d'allò, en conseqüència, felicitar si això pot tirar endavant. Qualsevol ciutat, en la quarta part de patrimoni monumental de Tortosa, està plena, s'inventen històries, creen un relat i acudeix moltíssima gent. I nosaltres hem viscut d'esquena, per això m'he sumat al d'Àlvar, no? Hem viscut d'esquena en això. També sentíem l'alcalde, a la part final de la peça, de la crònica que els oferíem abans, parlar del tema de la tramitació dels terrenys del nou hospital. I l'alcalde ho feia responent a unes declaracions anteriors que havien fet des de Junts per Tortosa, on denunciaven que el govern municipal encara no havia fet o no hagi fet la modificació del POM dels terrenys per a aquest nou hospital. Segons el seu aport també, Meritxell Roigé, aquests tràmits haguessin pogut començar el passat mes de setembre. I, a més, lamenta que encara no s'han contractat els informes que han d'incloure aquesta modificació. Des del grup municipal de Junts per Tortosa asseguren que el nou hospital de les Terres de l'Ebre ja no és una prioritat per al govern de Jordi Jordan.
Des d'este mes de setembre passat, que és quan ja es va poder portar a terme aquesta modificació del POM, d'acord amb el fet de que ja a nosaltres ens permetia poder construir amb els diferents sòls de la ciutat afectats per la inundabilitat, que com dic és pràcticament tot, no s'ha fet la feina. I per tant això és el que nosaltres avui volem denunciar. Esta inactivitat no s'ha portat a terme ni la contractació. En diferents moments se va parlar de fer-ho internament, després van dir que no, que ho contractarien fora. No sabem ni quan s'ha... sabem que no s'ha contractat, sabem que no sabem quan... quin període tenen previst de poder-la executar i, per tant, això fa que l'horitzó de poder cedir aquests terrenys al govern de la Generalitat sigui... no sabem, no tenim en cap moment, absolutament incert, no sabem en cap moment quan portaran a terme aquesta actuació que, com dic, l'haguéssim pogut fer des del passat mes de setembre. Senyor Villa, sortim a una, dos polèmiques a la setmana, com a mínim, entre govern i oposició a Tortosa en un any. Ara se tenen carinyo. Ara una més en l'hospital. Sí, sí, sí. Desconec el tema i no sé... Tinc molt clar que és una prioritat per al municipi, no sé si per al govern, però és molt important, no per al municipi, per a Terres de l'Ebre. Però bueno, s'estimen molt. Vull dir, passa el mateix amb Sánchez i Feijó, eh? Sí, sí. Vull dir, forma part d'una dinàmica de la política en general que és a base d'estimacions constants. I, bueno, doncs Tortosa no és una excepció. Sí, bueno, clar, el problema sempre, exactament, ha fet la emulació, diguem-hi, Feijó, Sánchez, Roger, Jordán, doncs, bueno, és pràcticament el mateix, no? Clar, jo entenc, a lo millor la senyora Roger, que està molt coenta, no?, en el tema este, perquè tinc entès que per 14 vots no pot governar. 30 i alguna cosa, sí. Bueno, no sé si eren estos o uns altres, no? I és evident que canya, i bueno, no sé si això li servirà o no li servirà. Jo crec que el govern actual intenta anar fent la seva feina en els seus tempos, i bueno, doncs ell està detrás de vinga, va, apreteu per aquí, apreteu per allà, s'adelanta inclús a felicitar a la població perquè han començat les obres d'allà del Felip Pedrell, la qual cosa que jo ja vaig parlar amb ella de dir... en el seu dia, de dir, home, en lloc de gastar-vos tants de diners en això, per què no arregleu una miqueta l'interior i la gent pugui estar ben assentada? L'últim dia que jo estava, no, aquesta última temporada, bueno, vaig trencar una cadira, perquè, escolta, allò és impresentable en aquelles cadires, jo tinc el meu pes, no?, vull dir, però no sóc jo tot sol, vull dir que hi ha un munt de cadires trencades, no? Llavors crec que és un tema que, abans de fer un nou Felip Pedrell, dos, doncs possiblement també convindria arreglar les cadires del Felip Pedrell I, no? Vull dir, és una opinió. A propòsit d'esta situació de la política en què veiem a Pedro Sánchez i Feijó, podem posar molts de noms. És més escandalós lo de la política estatal que no... Jo només donaré una dada. Ahir al Parlament d'Itàlia... Van acabar, com se sol dir, a galtada límpia i gent per en terra, gent que va dir que surt en cadira de rodes. En definitiva, no vull comparar allò en res, però el que us ho pregunto és, sigui a nivell local, municipal, sigui a nivell estatal, sigui a nivell europeu, al nivell que vostès vulguin, aquesta dinàmica en què ha entrat la política de certa tensió, vostès creuen que, un, agrada a la ciutadania, i dos, a qui afavorir realment? A l'extrema dreta. És la pregunta. A més, ho provoca. Totalment. Vull dir, ho provoca i busca això, precisament. I busca que la política sigui un fangar. O sigui, busca l'insult, la desqualificació. En tantes coses, si us fixeu, en clau espanyola, que el segueixo més, Vox només surt per a fotre bronques. O sigui, no surt per a fer una proposta o inclús per a carregar-se una proposta del govern. No, no, vull dir, només surt per a insultar, bueno, l'Ayuso també, per això. Però, vull dir, esta cosa, jo no sé a la gent, però a mi me cansa i, a més, provoca una cosa que probablement vol l'extrema dreta, que dius, bueno, passo. Vull dir, arriba un moment en què tu t'apartes de la política. I no m'agradaria, però és que era així, arriba un moment en què es cansina, eh?
És cansina i no sé, Álvaro, si al final també acabem ficant a tots al mateix sac, tots són iguals, sí, jo crec que quan sí, no, això... no és just. No, no, aquí està el tema. I llavors, este nivell de crispació, este nivell de no saber fer política i anar a insultar a la persona, la qual cosa no és lo procedent en política, penso que en política s'ha de lluitar contra aquell plantejament d'alternatives i tota la cosa aquesta que farà cada partit. I l'altre són les persones que ho governen, és a dir, no tens per què anar a dir-li, a insultar, no vull ara donar el tema este, perquè també l'última, ja ho vaig dir en un moment, l'últim Polònia també no em va acabar d'agradar gens, vull dir, en el sentit de començar a insultar el president, vull dir, no sé, trobo una falta d'ètica professional, que, i per tant hi ha aquest nivell de crispació, se n'aprofita òbviament l'extrema dreta, i aquí tenim aquí s'ha acabat la festa, tot sucarrat, i llavors això és el que la gent jove ha votat, perquè no veuen cap tipus de criteri, veuen unes actituds que no són ni socialment acceptables, i en conseqüència pues, se'n van al puesto que se troben més còmodes. I calia afegir els jutges, que ara estan fent política sense ser elegits pel poble, i estan jugant... jo no n'entenc de justícia, però que un jutge que el Suprem diu que no es faci se base en una denúncia contra la dona del president per unes informacions de la premsa, que a més moltes són falses, que després vagi el germà del president i que inicien, i el més greu de tot, inicien una tramitació que després l'extrema dreta se n'aprofita per a dir, mira, t'han fet una querella, per tant ets corrupte, o sigui, abans de que sigues jutjat. Però és que dius, bueno, fins aquí encara ho entenc, tot aquest procés, però que ho faci Feijó, que Feijó agafi i doni per bo que és corrupta la dona de Sánchez abans de que estigui jutjada, vull dir, això forma part d'un... A mi em fastigueix, sincerament. No obstant, recordem que hem vist a les portades que passem al principi del programa, que justament Pedro Sánchez ja ha dit que si no se renova el Consell General del Poder Judicial... Sí, bueno, perquè fa 5 anys que està caducat, que faran alguna cosa per a deixar de... Jo no sé el que podran fer, perquè la Constitució diu el que diu. En conseqüència, si allí es necessiten 200 i pico de vots, això vol dir que els dos partits majoritaris, no? Este bipartidisme ja es proposava per a que això funcionés, i tot el que més era morralla, no? La Constitució no està al gust de tothom, no? Vull dir, portem ja... Se va fer d'aquella manera, Fraga Iribarne va dirigir l'orquestra, un senyor que venia del puesto que venia pues va poder mantindre en lo redactat algunes de les coses, la gent va preferir firmem i baixem el cap abans de que hi hagi que corri la sang, com el 36, i que de fet van ser els altres els que van començar el cop d'estat, no? Vull dir que aquest és un altre dels temes, i a partir d'aquí jo crec que s'hauria de revisar una miqueta tot, no? La reforma... Però curiosament els més constitucionalistes són els que més se la passen pel forro. Sí. Perquè el PP va ple de que és constitucionalista, que si els independentistes estan... I per culpa d'ells no hi ha renovació de... No, perquè no els interessa, perquè això és des de Rajoy. Així controlen, clar. De punto Rajoy. Així controlen la d'això. Però bueno, que em fa gràcia, no? Perquè dius, bueno, dime de què presumes i te diré de què careces, no? Sí, clar. Amb esta dita castellana, amb esta sentència castellana, per cert, molt sàvia, acabem el programa del dia d'avui amb aquesta sentència que acaba de deixar Josep Lluís Villa, perquè si hem de començar a parlar de la possible reforma de la Constitució espanyola, me temo que estaríem durant molt de rato debatent i se mos ha acabat el temps. A veure, gràcies, Josep Lluís Villa, els dos, moltíssimes gràcies, una setmana més. Molt bé, a vosaltres. Gràcies. I a tots vostès, com cada dia, els agraïm l'atenció que ens han dispensat. Tornarem demà amb una nova edició de l'Ebre al dia.